Quina il·lusió! Ja s'acosta el dia de la nostra comunió. Els nostres familiars i amics sempre es fan un muntó de regals. I per això, els meus pares ja tenen preparada la llista de comunió als comerços de Benaguasil, perquè els comerços són la clau per al nostre municipi. Viatges als llocs emblemàtics, roba molt xula i de moda, ordinadors, mòbils i productes d'informàtica, joies precioses, llibres que t'intriguen, roba per a la llar, ulleres de sol i de vista amb estil propi, mobles de qualitat per a descansar, material escolar. Tot això i més trobaràs als comerços de Benaguasil. Jo compro el comerç local. I tu? Són el cor del teu poble.